Bon dia a tots i a totes. Bon dia sempre és un desig, no és pas la realitat que tenim. Oriol Junqueras, 25 anys de presó. Jordi Sánchez, 17 anys de presó. Jordi Cuixart, 17 anys de presó. Carme Forcadell, 17 anys de presó. Raül Romeva, 16 anys de presó. I podrien continuar en tot el llistat desgraciat, que ja coneixeu, i per tant no repetirem, però que té una significació concreta en més de 177 anys de presó. Farem aquest matí, aquest migdia, una valoració molt breu, ràpida, però urgent i necessària, això sí, pel que suposa l'escrit d'acusació que hem pogut conèixer a través dels mitjans de comunicació que ha fet durant el dia d'avui, o ha presentat durant el dia d'avui, Fiscalia davant del Tribunal Suprem. No ens cansarem de dir que es tracta d'un judici polític contra el dret a autodeterminació del poble català. Insistint en aquesta idea, no té res a veure amb un procediment penal en termes clàssics, sinó que es tracta d'un judici polític contra el dret a l'autodeterminació, concretament contra el dret a autodeterminació o com a resposta del dret a autodeterminació del poble català. Això sí, de les peticions de presó que s'estan fent, ja podem avançar, el que per desgràcia serà una tendència, que és que quan tinguem sentències segurament comportaran penes de presó i inhabilitacions per les persones implicades. Volem també traslladar no únicament el que és una caracterització en una falsa forma jurídica, sinó l'autèntic objectiu, que es tracta d'un objectiu de caràcter polític. L'Estat espanyol vol castigar d'una manera exemplar, sota la seva visió, a tots aquells i aquelles que van ser no els responsables, sinó les cares públiques des d'un punt de vista polític, tant en la institucionalitat del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, com de les organitzacions independentistes de masses. Per tant, com hem repetit ja en la intervenció avui, es tracta d'una actuació clara que el que vol és que la unitat territorial espanyola aparegui com una qüestió sagrada i que qualsevol que s'atreveixi a qüestionar això tingui penes de presó. Subsidiàriament, perquè té una altra significació, no únicament la directa, sinó també una altra indirecta. Es vol impedir qualsevol forma d'empoderament popular que comporti amenaça als poders. I ara estem parlant de poders que ja siguin polítics, ja siguin judicials, ja siguin mediàtics i, en darrera instància, com sempre, poders econòmics, que són els que determinen el poder real. I vol traslladar també aquest discurs que si hi ha algú que per qualsevol via democràtica, no únicament al conjunt dels països catalans o al Principat, sinó a qualsevol dels territoris de l'Estat espanyol, vulgui qüestionar això, la forma que l'Estat donarà com a resposta serà la repressió i serà la presó. Recordem també, si parlem del procediment o del procés jurídic, que ens trobem davant d'una realitat en la qual s'ha permès que un grupuscle d'extrema dreta estigui determinant quins són els nivells de repressió i quins són els nivells de persecució en la mesura que li han permès actuar com a acusació particular. I veurem, això sí, per desgràcia, que la diferència entre allò que significa un grup d'extrema dreta i l'aparell de l'Estat, ja sigui en la seva forma d'advocacia de l'Estat o de Fiscalia General de l'Estat, doncs pràcticament no té diferència. Què tenim en joc? No tenim en joc, per desgràcia, únicament la llibertat d'unes determinades persones, que ja seria prou greu, sinó que el que tenim en joc és les llibertats i els drets polítics del conjunt del poble de Catalunya i amb una perspectiva del conjunt de qualsevol espai polític que es consideri demòcrata. Aquesta és la realitat que tenim d'aquest macroprocés, que no ens cansarem de dir també que no es tracta únicament d'una actuació jurídica en un procediment, sinó d'una causa general. Causa general contra el dret a autodeterminació a diferents nivells. Al Tribunal Suprem, segurament també a l'Audiència Nacional, al Tribunal Superior de Justícia, hi ha diferents jutjats. Parlem d'un miler o més d'un miler de procediments contra tots aquells i totes aquelles que han volgut defensar el dret a autodeterminació en qualsevol de les seves expressions. I una causa general, a més, que vol enviar un missatge indirecte per qualsevol altre poble o altre demòcrata de l'Estat espanyol que pugui pensar
que el referèndum, la democràcia, el votar, la participació pot ser un mecanisme per transformar o per acabar el que va significar o el que significa el règim del 78. El missatge és absolutament clar. Qui vol enfrontar el règim del 78 amb democràcia, amb referèndum, el que tindrà serà repressió i penes de presó. Això sí, no ens podem quedar únicament amb una caracterització d'allò que està passant, sinó també amb alternatives. I alternatives en primera instància, i és la que plantegem en el dia d'avui, és que convertim els judicis en un bumerang jurídic i polític contra el que significa l'estat espanyol o l'aparell de l'estat espanyol al dia d'avui. Que fem un judici a l'estat espanyol, que responem amb un judici a l'estat espanyol, que responem amb uns judicis populars al que significa tota expressió del règim del 78. I hem de començar, a més, també en primer lloc en relació a contrarrelat o relat propi. No pot ser que encara tinguem una construcció del relat, i avui ho haurem repetit, on es vol transformar un pur exercici de democràcia, com era el dret a concentració o el dret a manifestació, en un suposat il·lícit. Veurem com es repeteixen imatges on es vol transformar un acte pacífic en un acte de violència. Per tant, es fa necessari que puguem traslladar al conjunt, no únicament dels països catalans, sinó de l'estat espanyol, una explicació del que s'ha fet al Principat de Catalunya en l'exercici del dret d'autodeterminació, que ha estat una expressió de masses i una expressió que no guarda res a veure amb la caracterització que està fent el Tribunal Suprem, o millor dit, l'acusació a través dels escrits avui que s'ha presentat per part de Fiscalia i que segurament es presentarà també per l'abogacia de l'Estat. Jutjar l'Estat espanyol i resposta conjunta. I emplacem també en aquesta resposta conjunta al conjunt d'organitzacions polítiques, no únicament del Principat dels Països Catalans, sinó de l'Estat espanyol, d'Europa i del món, que se sentin democràtiques, que se sentin emplaçades per la defensa dels drets democràtics i que se sentin emplaçades per la defensa del dret d'autodeterminació com un dret polític fonamental. Per tant, també un missatge clar a lluitar plegats i plegades, no únicament les forces polítiques que defensem la independència a Catalunya, sinó qualsevol força política que cregui que s'ha de defensar el dret a l'autodeterminació dels pobles. Per tant, crida aquells i aquelles que es senten demòcrates al conjunt de l'estat espanyol a que facin una defensa i una condemna clara del que està significant el procés repressiu contra el conjunt del moviment republicà, el moviment independentista i, en darrera instància, el moviment democràtic de Catalunya. Hem dit que faríem una breu intervenció i una breu valoració. Acabem aquí i restem a la vostra disposició per allò que us puguem contestar. Sí, hola, bon dia. També s'ha conegut la petició de penes de l'advocacia de l'Estat. En aquest cas és delicte de sedició i la pena més alta que demanen és per Oriol Junqueras 12 anys, la resta són 11 i mig i en el cas dels Jordis, per exemple, són 8. També 10 per als altres 3 membres del govern, Meritxell Borràs, Carles Mundó i Santi Vila, que també la Fiscalia demanava menys. No sé si vols afegir alguna valoració també a això. Volem fer una valoració que primer fa un anàlisi del que suposarà la suma d'aquestes dues penes, perquè no estan fent únicament una petició, sinó una no petició en relació al delicte de rebel·lió, i per tant que la diferència real que podria significar no és substancial. No és substancial des de dos punts de vista. El primer, el que significa que algú pugui considerar que hi ha delicte. Fonamental, del que hem vist que encara hi hagi algú a través de l'advocacia de l'Estat també que pugui considerar que hi ha delicte, és l'essencialitat de la pena. I després, que en el global del procediment això no tindrà cap importància, perquè hi haurà un grupuscle de l'extrema dreta que segurament farà una caracterització molt similar al de la Fiscalia General de l'Estat i després el de l'advocacia de l'Estat, però no tindrà cap importància. Això sí, volem llançar un missatge clar des de la CUP Crida Constituent, que és en compte que ningú s'equivoqui i pensi que hi ha una cosa diferent, que és el govern espanyol o el partit de govern, que es pot escapar de la lògica repressiva del que significa l'aparell de l'estat espanyol. Ho hem intentat explicar moltes vegades. Qui determina l'actuació repressiva no és el fet de que es pugui negociar o no negociar amb un representant d'un partit polític que a dia d'avui és partit de govern, sinó el que significa l'aparell de l'estat espanyol i el règim del 78. I el que significa l'aparell de l'estat espanyol és que si fins i tot hi ha alguna negociació amb algun partit
que busqui trobar solucions al marge de l'actuació repressiva no la trobarà. No la trobarà perquè lo determinant no és un partit o un altre. Lo determinant és allò que significa l'actuació repressiva de l'Estat espanyol en l'expressió de l'aparell de l'Estat. I l'aparell de l'Estat ja hem vist el que és. L'aparell de l'Estat essencialment és fiscalia, l'aparell de l'Estat essencialment és judicatura i per tant que pugui haver-hi una caracterització de no imputació d'un determinat delicte per part de l'advocacia de l'Estat no redueix l'actuació repressiva del conjunt de l'aparell de l'Estat. Si no hi ha res més, podem fer castellà, sisplau. No hi ha cap pregunta més. Doncs faríem el castellà. Des de la CUP, Crida Constituent, queremos hacer un traslado claro ante los escritos de acusación que se han realizado en el día de hoy. Hemos tenido ya conocimiento directo del de Fiscalía y nos trasladan ahora, que todavía no hemos podido ni ver ese escrito, que también ya lo ha hecho la Abogacía del Estado, aunque teníamos en el día de ayer noticias de cuál iba a ser el sentido de la Abogacía del Estado. Y lo que contestamos desde la CUP es que se trata, como ya venimos explicando, de un juicio contra el conjunto del derecho de autodeterminación del pueblo de Cataluña. Y que, por desgracia, nos permite ya ver o avanzar cuál va a ser el sentido de las sentencias o de la sentencia que tendremos en unos meses. Y el sentido de la sentencia que vamos a tener en unos meses, por desgracia, va a ser de condenas, de pena de prisión y de inhabilitación para las personas implicadas. Queremos también no solo hacer una caracterización de carácter jurídico, sino fundamentalmente, lo que siempre hacemos, una caracterización de carácter político. El objetivo del Estado español o del aparato del Estado español es un castigo ejemplar a cualquiera que apareciese con un papel mínimamente protagónico en relación a lo que significó el 1 de octubre, toda la preparación de lo que significa el ejercicio del derecho a la autodeterminación y la defensa incluso, no la participación en el 1 de octubre, sino la defensa incluso puramente política sin implicación en el 1 de octubre en relación al derecho a la autodeterminación. Y quieren una condena ejemplar porque evidentemente para el aparato del Estado español la unidad de la patria en los términos que ellos lo caracterizan, es sagrada. No únicamente así lo contiene la Constitución española, sino que han hecho bandera política de lo que significa la unidad territorial. Subsidiariamente también quieren impedir cualquier ejercicio de empoderamiento popular que signifique cuestionar aparato político, aparato judicial, aparato mediático y en última instancia quien determina absolutamente todo, que es aparato económico o poder económico. Y lo quieren hacer con un discurso claro, no únicamente al conjunto del independentismo catalán, sino al conjunto de movimientos de emancipación en la expresión que tengan en el Estado español, que quien disiente, quien cuestiona lo que significa la unidad territorial y se plantea vías democráticas, la respuesta que va a tener va a ser una respuesta represiva. Si hablamos del procedimiento judicial ante el Tribunal Supremo, también queremos recordar cómo se ha permitido que un grupo de extrema derecha, un grupo de clara caracterización filofascista, tenga un papel protagónico a través de la acusación particular y que, por desgracia, entre aquello que pueda plantear este grupúsculo de extrema derecha y fiscalía, prácticamente no va a haber diferencia y, por tanto, que algunos y algunas se pregunten lo que significa ello. Está en juego no únicamente la libertad de determinadas personas, que ya es suficientemente muy grave. Evidentemente, nuestra libertad individual y personal es seguramente, desde el punto de vista individual, lo más importante, sino algo todavía mucho más grave, las libertades colectivas de los pueblos. Y en las libertades colectivas de los pueblos lo que tenemos es lo que hemos denominado desde la CUP Crida Constituent causa general. Causa general contra el independentismo catalán, que se expresa no únicamente ante el Tribunal Supremo, sino ante diferentes instancias judiciales e incluso pudimos ver también cómo se expresaba ante el Tribunal Constitucional. Más de 1000 procedimientos judiciales de respuesta al simple ejercicio de derechos democráticos entre los mismos, el derecho a autodeterminación, el derecho a la libertad de expresión, el derecho a la manifestación o el derecho a reunión. Hacemos un llamado al conjunto de demócratas, no únicamente de los países catalanes, sino también del Estado español, para que hagamos respuesta colectiva a lo que es un procedimiento de persecución colectiva. Y la respuesta colectiva tiene que ir de la mano de juzgar al Estado español.
de juzgar a aquellos y aquellas que evidentemente no nos permiten el ejercicio de nuestros derechos democráticos y también de construir un relato democrático. Y relato democrático es tan simple como poder explicar que cuando hoy veamos imágenes en los grandes medios de comunicación donde una simple concentración se quiere transformar en violencia, podamos explicar que eso es un derecho democrático, que eso son conquistas del conjunto del movimiento obrero, del conjunto de la izquierda, del conjunto de los movimientos de emancipación nacional, que nos han costado sudor y lágrimas y que ahora no se pueden transformar en un ejercicio supuesto de violencia. Eso es lo que tenemos que trasladar al conjunto de hermanos y hermanas de los pueblos del Estado español que creen en los derechos democráticos. Vamos a trasladar un relato sobre la realidad de los hechos, vamos a juzgar al Estado español y sobre todo también vamos a dar una respuesta conjunta de todos y aquellos y aquellas que creemos en las libertades y los derechos democráticos. Decías que no distingues entre la Fiscalía y la Abogacía del Estado. Bueno, lo que queríamos trasladar es que más allá que desde la Abogacía del Estado se pudiese estar realizando una caracterización de ilícitos penales que puedan ser distintas a la que ya ha realizado en el escrito de acusación la Fiscalía del Estado, ello no va a ser determinante a la hora de la condena. Pensamos que no guarda ninguna importancia y que lo determinante, incluso si queremos analizar qué es lo que está haciendo la Abogacía del Estado, es que aún considere que hay delito y que en esa consideración de delito esté haciendo un traslado de tipos penales que significan unas penas de prisión que superan la década. Por lo tanto, ir a diferenciar una mera caracterización que al final no tendrá ninguna repercusión real en el procedimiento judicial, para nosotros no es lo determinante. Lo determinante es que haya abogacía del Estado que considere que hay delito. Y sobre todo también con otra cuestión que es de carácter político y de que es de carácter estratégico. Aquellos y aquellas que consideren que a través de supuestos acuerdos con un partido del Estado español, incluso el partido de gobierno del Estado español, se puede rebajar la represión en relación al conjunto del movimiento independentista en Cataluña, se equivocan, porque no están entendiendo todavía lo que significa el aparato del Estado español. Y el aparato del Estado español funciona al margen incluso de quién pueda ser el partido de gobierno, no por una lógica de separación de poderes, sino al revés, por una lógica de actuación represiva, en la cual Fiscalía, evidentemente, está teniendo el papel que va a tener, pero el conjunto o la mayoría de la judicatura del Estado español tiene el papel que tiene, que es un papel claramente represivo y de persecución de cualquier expresión que pueda significar el derecho a autodeterminación. Ha dicho que va a hacer un llamamiento para que sea una acción conjunta. No sé si tienen previsto algún tipo de acciones o algún tipo de movilizaciones a raíz de esto. Hacemos primero un llamado, que creemos que no vamos a ser la única organización, sino la mayoría de organizaciones políticas catalanas que creen en el derecho de autodeterminación, a dar una respuesta colectiva en el conjunto de los países catalanes. Pero hacíamos también otro llamado, que va más allá de los países catalanes y que es para las organizaciones del Estado español que todavía creen en los derechos democráticos y en la expresión que significa el derecho a la autodeterminación como un derecho democrático. A esas organizaciones les decimos de una manera clara: se puede estar pasivamente y por lo tanto dejar cómo la represión nos ataca, o se puede levantar ya una bandera clara de acusar al Estado español de represión política por un lado y por otro lado defender de una manera clara lo que significa no solo el derecho a la autodeterminación, sino el derecho a que esas personas que fueron protagónicas en la defensa del derecho a la autodeterminación o el derecho simplemente a reunión y manifestación no tengan un procedimiento penal que les pueda llevar a la cárcel. No hay otros caminos. O se está con el oprimido o se está con el opresor. Y nosotros, eso sí, hacemos un llamado desde la máxima humildad. No queremos hacer reproches. Lo que hacemos es un ejercicio de responsabilidad donde pedimos a las organizaciones progresistas del Estado español que se posicionen de una manera contundente con lo que significan estos escritos de acusación. Si no hi ha cap pregunta més, sembla bé que acabem aquí. Que tingueu bon divendres.